això, estic flipant o és un somni, de qui deu ser, o ho he escrit jo i no ho recordo. Parla de mi, o ve d'algú que no conec, però parla per mi i sap exactament què sento. Qui ets? D'on surt aquest paper? Qui ets? Si no és meu, de qui pot ser? Qui ets? Ajuda'm, estic tan perdut. Sempre he intentat ser fill una mica no i perfecte, sentir-me avui per fer el que diuen que és correcte. Si et soc sincer, no sé què vull ni què d'escriure. Un perdedor que no té res del que volia. Qui sóc? Mai ho he sabut del tot. Qui sóc? Per dins em sento mort. Qui sóc? Ajuda'm, em sento tan sol. Sense pensar, escric per poder trobar-te. És molt absurd, però penso que tu podràs salvar-me. Res té sentit i potser estic boig. Pensar en una carta canviar la sort quan el que ets és només un reflex del que has desitjat, convertint tot allò que t'envolta en un malson del que vols escapar. No pots escapar, o si vols escapar t'hi hauràs d'enfrontar. A llegir, em reconec que cada dia no pot seguir les ganes de no poder viure, la sensació de perdre l'equilibri i caure. No em dono opció, n'agafo fora les paraules. On ets? Com saps que sento a dins? On ets? Estàs connectat a mi? On ets? Sento que estem tan units. El teu dolor ha obert la porta a la inspiració. La teva història ha fet caure el mur, la por abandonada.